casal i esportiu de l'Ajuntament, que fem municipal des d'aquí, des de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà. Un casal doncs, que té molts anys d'experiència, però que manté aquesta essència amb la que es va crear inicialment, però que incorporem també doncs, noves demandes, noves activitats que ens han fet arribar els vostres fills i filles amb tots aquests anys que portem d'experiència i al final estem oferint un casal, un espai inclusiu i lúdic, tant per infants com per joves, programant activitats doncs, adient a les seves edats i també adient a les seves inquietuds. Molts de vosaltres ja fa molts anys que participeu en el casal, per tant ja sabeu les dinàmiques que portem en aquests casals i d'altres serà la primera vegada. Dir-vos que jo no us podré acompanyar fins al final de la reunió perquè a les 8 tinc una altra reunió, però que quan acabi aquesta presentació per aclarir dubtes o inquietuds que tingueu, doncs es quedarà la Montse, la Marissa, la tècnica d'Educació i d'Esports de l'Ajuntament, que conjuntament amb la Caral, que és la coordinadora de Quirália, amb la qual fem aquests casals municipals, doncs us podran aclarir qualsevol dubte. D'acord? I ara sí, passo la paraula a la Caral, que ens anirà explicant el funcionament i les dinàmiques del casal. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Verònica. Llavors, comencem a presentar el que és el casal d'estiu de Masies de Voltregà d'aquest any, que està dividit per una banda en el casal de P3 a primer de primària i el casal esportiu de segon de primària a segon d'ESO, i que tindrà lloc del 25 de juny al 26 de juliol de 2024. Molt bé. Simplement, per aclarir com funcionarà la reunió, us demanem de tenir el micròfon apagat durant tota l'explicació. Les preguntes i dubtes les podeu escriure al chat i que una vegada finalitzem l'explicació s'intentaran resoldre tots aquests dubtes i aquí teniu una indicació de com apagar l'àudio i escriure al chat. I reitero que la reunió està sent gravada i que es publicarà a la web de l'Ajuntament. Per tant, apagueu les càmeres, si us plau, si ho creieu convenient. Bé, els objectius d'aquest casal són, d'una banda, oferir un espai inclusiu per a tots els joves i infants programant activitats adaptades a les seves edats i al seu interès, que trenquin amb la rutina escolar de tot l'any. I, a més, tenim uns altres objectius més específics, com proporcionar l'activitat física i artística a l'aire lliure i les activitats de la natura, utilitzar l'activitat física i de lleure com a eina per treballar els valors i els hàbits saludables, crear un espai d'igualtat d'oportunitats entre joves de diferents cultures i amb dos sexes i valorar el medi ambient a través de la pràctica d'activitats a l'aire lliure. I tots aquests objectius ho farem, diguéssim, arribarem a aquests objectius a través de diferents activitats i temes que us presentarem més endavant. La durada del casal són 5 setmanes i ja sabeu que us podeu apuntar més a cada setmana per separat, no? Llavors, aquestes són les dades. Comencem, com deia abans, el 25 de juny i després terminarem el 26 de juliol. Els horaris del casal són de 9 del matí a 13 hores i després tenim altres serveis complementaris. Tenim, d'una banda, el servei d'acollida, que és de 8 a 9, el que es fa a l'Ajuntament, el servei de menjador, que es farà de 1 a 3 a l'espai d'Espujol, i el casal de tarda, de 3 a, o el servei de tarda, de 3 a 5 de la tarda, que es farà en l'espai d'Espujol o la zona esportiva d'Espujol. Ja sé que les famílies que ja coneixen el casal ja saben com funciona, però aclarir que l'horari del casal, quan diem el casal, hi ha els grups separats, no? Hi ha el casal infantil d'una banda i el casal esportiu de l'altra, separats per més petits i grans i joves, però després els serveis d'acollida, de menjador i de tarda són tots els grups junts, més enllà que després s'organitzin per edats, no? Entre els monitors i que hi hagi activitats i coses més separades, però ja estan tots junts en el mateix espai i al matí sí que estan separats. Aquests són els equipaments que farem servir per a les activitats del casal. D'una banda tenim l'Ajuntament,
que posa a disposició la sala d'exposicions, l'aula del fons i els jardins, després també la zona esportiva al Despujol, que tenim la piscina, el camp de futbol, les pistes de pàdel, la plaça de Sant Jordi, els jardins, jardins de l'Ajuntament, bueno, i l'espai polivalent del Despujol. A més, està la zona de la Gleva, amb la pèrgola, sac i plaça dels Països Catalans. L'equip de treball que està involucrat en el desenvolupament d'aquest casal són, d'una banda, amb les tècniques de l'Ajuntament, la Montse i la Marisa, que les tenim aquí presents, com deia la Verònica, i després, per part de Quirália, jo sóc la coordinadora o tècnica de referència d'aquest casal, i a més hi haurà dos directors i monitors, segons les necessitats dels grups, que seran les persones o l'equip que estaran presents presencialment durant les activitats i que oferiran les activitats als infants participants. Aclarir, com sempre, que els monitors diguéssim que complim un ràtio de un monitor per cada 10 nens, no? Diguéssim que aquesta serà la distribució. Aclarir, com parlem de diferents espais i diferents grups, organitzarem diferents punts de trobada i recollida, que aquí farem un recorregut ara per tot allò, però ja també, una vegada que abans de començar el casal, ja proporcionarem també tota la informació, com sempre, d'on es recullen els nens i on són els punts de trobada, val? Farem recordatoris de tot això i també tindríem una, diguéssim, una comunicació fluida amb les famílies, val? Però bueno, per tenir una mica una perspectiva, una, diguéssim, com una perspectiva del funcionament del casal, no? D'una banda, hi ha el punt de trobada del servei de bon matí, no? Quan parlem dels serveis, no del casal. El servei de bon matí té el punt de trobada a les 8 a l'Ajuntament, el servei de dinar té el punt de recollida per als nens que cal recollir-los després del menjador és a les 3 a l'espai polivalent del Despujol, i per recollir els nens del servei de tarda, el punt de recollida és a les 5 de la tarda a l'espai polivalent Despujol. Després ja expliquem punts de trobada i recollida dels casals de Ah, manera res, de manera específica. específica. Ai, un segon que em sento amb eco. Si podeu, si us plau, tancar els micròfons. Val. Merci. Comencem a parlar una mica dels activitats que tindran lloc al casal infantil d'I3 a primer de primària. Molt bé. Aquest any, l'eix d'animació és el circ. Diguéssim que la frase que resum tot és aventura't un estiu únic al circ. Arriba un estiu ple d'emocions i aventures. És una oportunitat per somniar, experimentar i superar els límits de la realitat, projectant que un món millor és possible. En aquest centre d'interès, els infants i joves del casal acompanyaran a Trip i Trap, que són els personatges que tenim aquí a la diapositiva, en el seu viatge pel casal del circ Aventura't. Hauran de posar en joc les seves habilitats, emocions, creativitat, reflexió, cooperació i aprenentatges per tal de superar els reptes setmanals que es plantegen durant el dia a dia del casal. Aquí tenim una mica més d'explicació. El Trip i la Trap són una parella de joves clowns que acaben d'arribar per fer la volta al món. La seva missió és portar somriures a tots els infants del món i assegurar-se que cap infant perd, per cap motiu, el dret a riure i passar-lo bé. Bueno, tenen històries molt emocionants, hi ha un munt d'aventures, hi ha moltes ganes de compartir i per això han decidit convidar-nos al SIC Aventura't, un joc per obrir les nostres ales, creativitat, poder expressar-nos, construir un món millor, per tots els infants i joves del món. Tot això per a dir-vos que aquest és l'eix de les activitats per als nens més petits i que a través d'aquest tema del circ construirem també tot l'eix de les activitats i treballarem diferents valors, diferents continguts a dins de les activitats.
Aquest seria, diguéssim, diferents tipus d'activitats programades, com som jocs i activitats preesportives, tallers artístics de diferent tipus, treballar en relació amb la natura, amb tallers, passejades o sortides per l'entorn. Treballarem amb contes i amb música. Treballarem també, farem activitats a la piscina, activitats a dins de la piscina petita els dimarts i els dijous. I també tindrem altres activitats, com som la Festa Oli i la Festa de l'Escuma, que explicaré una mica més endavant. Hi haurà també una sortida fora del municipi, que en el cas del casal infantil tenim encara que concretar i simplement recordar que cal tenir en compte que les entrades d'aquestes activitats, d'aquestes sortides fora del municipi, van a càrrec de les famílies respectives. Aquí el que tenim no és un horari, és simplement un exemple d'estructura de setmana, que en tot cas cada setmana tindrà una mica de variació perquè parlem també d'incloure altres activitats com són les sortides, com són les festes, no? Però perquè tingueu una idea de quan parlem d'activitats i de què faran els nens durant la setmana, no? Aquí és el que dèiem que, bueno, primer parlem dels els punts de trobada, no? Que en el cas del Casal dels Petits serà l'Ajuntament, a la zona de jardins de a la planta baixa. I una vegada que comencem al matí, la primera cosa és fer la benvinguda, treballar els hàbits i les rutines, és a dir, presentar als nens el que farem avui i també fer una presentació animada del repte del dia, no? De treballar aquest centre d'interès amb aquests personatges, amb la idea del circ, no? I sobretot després, al llarg de la setmana, el dilluns, hi haurà especialment una presentació de reptes de la setmana a complir, no? Perquè els nens tinguin aquesta idea de com es desenvolupa tot. Hi haurà sobretot també activitats de coneixement i de cohesió grupal, de treballar en grup, no? De fer distints tipus de jocs i de propostes que treballen aquesta idea. Dimarts i dijous, que ja hem dit, són dies de piscina, ho combinarem també amb activitats preesportives. Aquí dividirem el grup en dos i alternarem, no? Mentre uns estan fent les seves activitats preesportives, els altres seran a la piscina i després canviarem. I dimecres i divendres seran més per activitats per l'entorn, fer tallers, etc. No? I sempre combinant i dividint el grup en dos per edat. Ja dic, aquest és solament una estructura. Nosaltres el que farem és compartir amb les famílies que s'inscrivin, compartir abans de començar el casal la programació per setmanes, perquè tingui una idea exacta de què es farà cada dia i a quina hora. Parlant del casal esportiu, que és de segon de primària a segon d'ESO, tenim d'una banda que el punt de trobada i recollida és la zona esportiva del Despujol, que cal indicar que potser hi ha infants o joves que puguin marxar sols, això s'haurà d'indicar en l'autorització corresponent, i que tenim el casal dividit en dos, no? D'una banda són els nens de segon a cinquè de primària i després els de sisè a segon d'ESO, no? Tenim casal d'Espujol, casal de l'Eva. Un és a les grades de camp, la trobada és a les grades de camp de futbol i l'altre al pàrquing del mercat. També tenim opcions d'espai en cas de pluja. Ah, sisplau, si podeu tancar els micròfons, que se sent una mica de soroll. A veure si trobo un segon. Si ajuda la persona a tancar el micròfon. Ara, moltes gràcies. Ah, no. Un segon. Ara sí. Gràcies. Perfecte. En tot cas, aquesta informació la tindreu a mà, ja et dic. I aquesta és
són un exemple d'activitats que es farà al llarg de les 5 setmanes, no? Estem parlant de diferents jocs i de diferents esports, com són el futbol, el bàsquet, floorball, pàdel, rugby, atletisme, vòlei, etc. Activitats aquàtiques que es faran a la piscina, com el waterpolo, hoquei subaquàtic, natació, gimcana aquàtica, etc. Activitats artístiques, trapezi, teles, malabars, slackline. I les altres activitats també, que són les activitats extraordinàries, i a dins d'aquestes activitats extraordinàries tenim activitats fora del municipi, de la qual ja tenim confirmat la sortida al parc aquàtic Waterworld, que serà el 9 de juliol, i després hi haurà una segona sortida encara per confirmar. Un altre recordatori, com sempre, cal tenir en compte que les entrades d'aquestes sortides van a càrrec de les famílies. En el cas del Casal del Despujol, aquest seria un exemple d'estructura de setmana, no? Tindríem el punt de trobada a les grades de camp de futbol. Dilluns tindríem diferents tipus d'esports, diferents tipus de jocs. Piscina, aquí tenim principalment el dijous, val? Però també heu de tenir en compte que dimarts i divendres hi haurà també una estona de piscina. Dimarts tenim aquí una proposta de gimcanes, jocs populars, manualitats, Escolta, no? Per alternar amb altres es va activitats. connectar, no sé. Dimecres, una altra vegada, doncs, esports i diferents tipus de jocs. I divendres, com salides, sortides potser a l'aire lliure, als jardins, no? Fer un altre tipus d'espai. O també activitats d'expressió i ritme, no? Com per alternar, per alternar els continguts. Ah, i com sempre, bueno, que totes aquestes activitats seran adaptades als grups d'edat dins del casal, no? Com que ja s'organitzaran per grups d'edat, segons també diguéssim, la demanda, no? El grup que es tanqui després de les inscripcions. El casal de la Gleva té una estructura similar. El punt de trobada és a la zona esportiva de Despujol, al pàrquing del Mercat. Simplement aquí, Trobaran aquí tu, no van a la pèrgola. aquí la piscina. La Glava aniran caminant d'on. Sí, un segon, tanco els micròfons. A veure. Aquí. Molt bé. Sí. El dilluns tenim piscina. I també està marcat com dimecres i dijous hi haurà una estona. O sigui, principalment el dijous serà el dia de piscina, però també dimecres i dijous hi haurà una última hora de piscina, no? Després de les activitats. Aquí les activitats són les mateixes que la diapositiva anterior, simplement estan estructurades diferent, sobretot tenint en compte l'organització entorn a la piscina, no? Per no tenir tots els nens alhora a dins de la piscina i poder organitzar-nos en aquest sentit. Val. Parlant de les activitats extraordinàries, que aquests s'apliquen a tots els grups, vol dir, als dos casals, no? D'una banda, tenim la proposta de la Festa Oli, que és una festa amb molts colors i molta alegria, no? Amb música i pols oli per a grans i petits. Després també està la Festa de l'Escuma. Bueno, és una activitat que sempre és molt divertida i que als nens li agrada molt. Tenim la proposta de sortides fora del municipi, a un parc lúdic o un parc aquàtic. Aquí també hi ha ara després us mostro, no?, la proposta de setmanes, de quan es faran aquestes sortides, més enllà de que ara mateix no puc dir-vos, més enllà d'aquesta data del 9 de juliol al Waterworld, no puc dir-vos quines altres sortides seran, però puc dir-vos en les setmanes que es programaran. I per al vostre interès, sempre que hi hagi places disponibles, es donarà l'opció d'assistir a aquells infants i joves no inscrits durant la setmana de la sortida i sempre i quan també abonin el cost proporcional d'aquesta. Si teniu després qualsevol dubte en aquest sentit, me'l podeu posar al xat i després respon.
També hi haurà una jornada lúdica amb jocs de fusta artesanals, que és la jornada de jocs gegants. També tenim la nit d'acampada. Bueno, passarem una nit, els nens passaran una nit molt, molt especial dormint a les instal·lacions del casal. La proposta és iniciar l'activitat cap a les 8 del vespre, instal·lar-nos, preparar-nos, fer un sopar amb carmanyola, un joc de nit, una vetllada. En tot cas, els detalls ja més específics ja ho rebreu, però diguéssim, aquesta és la proposta. I el dia sobre rodes, que és una sortida pel municipi per fer una ruta en bicicleta. Finalment, la festa final del casal, on hi ha la possibilitat de fer un espectacle infantil de tancament del casal, no? I aquesta és una trobada molt especial amb les famílies i amb els nens que han participat, no? Que no, i vol dir no solament els nens que participin en l'última setmana, sinó també els que vulguin i puguin de ser-hi, no? Per participar d'aquesta festa, està oberta a tothom. Molt bé, aquesta és la proposta de les setmanes, no? La primera setmana, la festa a Oli, la segona setmana, la festa de l'escuma i el dia sobre rodes. Tercera i quarta setmana seran les setmanes de sortides, tenint en compte que el Waterwall és la tercera setmana. I la quinta setmana, les activitats de jocs gegants, la nit del casal o l'acampada i la festa final. Molt bé, què cal portar? També, simplement perquè tingueu una primera idea, no? Aquest serà el que demanarem nosaltres que els nens portin, no? Que serà una motxilla, roba còmoda, vambes o sabates esportives, que portin el seu esmorzar, que porten una ampolla amb aigua, sobretot per als nens, els més petitons, muda de recanvi. Crema solar, gorra, tovallola, banyador, i les xancles d'aigua lligades. El que no es pot portar és ni mòbil ni diners. Els procediments d'inscripció. Bueno, aquí us explicaré també per si de cas teniu tota la informació de l'inscripció a la nostra web, que és www.quiralia.cat. Ahí busqueu la secció de casals, i a dins d'allí el casal, la informació de casals de Masies de Voltregà. La inscripció es fa principalment de manera telemàtica, és a dir, heu d'entrar en aquesta web, ahir primer trobareu tota la informació i a baix de tot trobareu el formulari. Teniu en compte que abans d'omplir el formulari cal fer el pagament a un número de compte que està indicat en la pàgina web. També heu de tenir preparada la documentació que s'haurà d'adjuntar al final del formulari. També és molt important, una vegada que vosaltres feu tot el procés d'inscripció, que us surt el missatge de confirmació de que el formulari està fet, heu de rebre la confirmació també per correu. Sempre és important de mirar el correu, la safata de correu brossa, per si de cas. Perquè aquest correu és el comprovant d'inscripció i és necessari que estigui signat, val? Per assistir al casal. Es pot signar digitalment, llavors, si ho transformeu aquest correu, perquè no hi haurà adjunt, és un correu, llavors s'haurà de transformar en PDF i aquest PDF es pot signar digitalment i enviar per correu a Quiralia. Ja ho posarà les instruccions, eh? I si no, es pot portar als dies d'inscripció presencials, que ara ho explicaré, i podeu portar la fulla signada a mà, no? Si no teniu l'opció de signatura digital. A veure, Donem digue'm. l'opció d'inscripcions presencials a les oficines de l'Ajuntament, però seran 2 dies, el proper Diu, dilluns quina és la paraula? Més 29 llarga que els llegís i en el aquest llibre. dijous 9 Si de se l'has maig. entès? Perdoneu els Diu, micros, atenció, a veure.
i la B baixa en... Sí. Llavors deia dilluns 29 d'abril i dijous 9 de maig, de 4:45 a 7. Val? Trobareu que hi haurà una persona de Quirália rebent les inscripcions. Una banda, si sí, aquesta persona us assistirà per fer tota la inscripció en el moment, i en el moment també signareu el comprovant d'inscripció. I si teniu qualse... I si ja heu fet la inscripció telemàtica, la podeu portar el comprovant o demanar que us faci, que us imprimi el comprovant i signar-lo en el moment, val? I molt important, les dades per inscriure-se estan obertes ja, no? Les inscripcions, i és fins al 10 de maig. Aquí teniu la taula de preus, que també està a la web, aquesta taula de preus. Que hi ha l'opció, com deia al principi, no? De, els serveis es poden matricular-se per la totalitat del casal o podeu fer-lo per setmana. I després també hi ha l'opció de dinar eventual, un cop passat el període d'inscripció, de fer-lo, de demanar el dinar per dia. Aquesta és la documentació que heu de tenir preparada també per fer la inscripció en línia. Bueno, d'una banda, el resguard de pagament, el resguard de transferència del pagament. Després, bueno, entrar les dades dels infants i responsables legals, això es fa en el formulari. També cal adjuntar la fotocòpia del carnet de vacunes, la fotocòpia de la targeta sanitària i, si escau, la fotocòpia del certificat d'al·lergies o intoleràncies i la fotocòpia del carnet de família nombrosa i o monoparental en el cas que seleccioneu l'opció de descompte per aquests casos, no? Tenir en compte, com sempre, que les places són limitades i es confirmen per ordre d'inscripció. Que si falta algun d'aquests documents, l'inscripció no serà vàlida i que no es pot reservar places sense el pagament, i sense la documentació, val? És com que cal fer tot el procés i en aquest moment que vosaltres ja teniu aquest rebut d'inscripció i està signat i tot, es pot considerar la plaça confirmada. Aquí hi ha el compte corrent per fer el pagament, però ho teniu també a la web. Sí, bueno, és important escriure el correu electrònic correctament a la inscripció, perquè després totes les comunicacions des del casal, no? Per el començament i tot això es faran per correu electrònic. Val? Més endavant, per al funcionament del casal sí que s'obriran canals de Telegram, canals de grups de comunicació, però les primeres comunicacions per el començament és tot per correu. Llavors, és important de revisar que el correu sigui correcte. Molt bé, per part meva, aquesta és la presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció i podem començar el torn de preguntes. Miraré a veure el chat si tenim preguntes. De moment no tenim cap pregunta. Deixo uns minuts per si algú té alguna pregunta en aquest sentit. Vale, aquí hi ha una pregunta, que és si hi ha algun descompte per a germans. No, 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 no es contempla cap descompte per segon o tercer germà. Solament hi ha descomptes, com deia, per famílies monoparentals o famílies nombroses, que si no m'equivoco és del 20%. Sí, del 20%. Perfecte, de res, Núria.
Els nens que no saben nedar han de portar de casa els braçals. Sí, de fet, crec que en el formulari trobareu la pregunta per tenir aquesta informació. I sí, nosaltres no... Ha de portar-lo. A més, el que amb el... Perquè hi ha nens que es sents còmodes amb els braçals o potser amb altra... Amb altra... Un altre... No sé com dir-lo. Objecte. Bueno, que sí. La resposta és que sí, que cal portar els braçals de casa, sí. Una altra pregunta, a veure, espera, que m'estan sortint ara totes. En cas d'haver fet la inscripció i no haver adjuntat el document de família nombrosa, es pot enviar el mail o s'ha d'enviar la confirmació de la inscripció? Val. A veure, Elena, jo imagino que has fet la inscripció i has pagat ja tenint en compte aquest descompte. Val? Si ja has, si has pagat correctament, és a dir, has pagat per el casal i després s'ha aplicat aquest descompte i tu has pagat correctament, pots enviar el comprova aquest documentació que manca, la pots enviar al correu de Quirália que posaré, ho posaré un moment, perquè el d'informació, un segon, que és aquest, ho posaré al xat. Que també per qualsevol informació aquí, val? També us deixo el telèfon de Quirália, que ho tenia a la web, però per si de cas. Us poso aquí. Llavors, sí, us heu oblidat d'ajuntar alguna cosa, això que dèiem abans, que és important d'ajuntar tot, però si completeu l'inscripció i després us adoneu que manca alguna cosa, podeu contactar-nos o enviar-lo al correu. Val? No passa res. Nosaltres adjuntarem a la vostra inscripció. Quan informareu dels preus de les sortides? Sí, tan bon punt tinguem les sortides confirmades, ho confirmarem. No? Com que, bueno, de moment no tenim aquesta informació, Antonio, em sap greu. Però tan bon punt tinguem la proposta feta, podem informar d'allò. Després, bona tarda. Si ho he entès bé, primer es paga i després es fa la inscripció. En cas de que no quedin places, si ja s'ha fet l'ingrés, es farà un reintegrament. Clar, sí, a veure, en clar, exacte. Si no... Si... Per qualsevol raó, nosaltres estem controlant, no? En el moment ja de que arribem al límit de places, però si per qualsevol raó la vostra inscripció entra, feu el pagament, entra i ja així us diu que no, que ja no hi ha plaça, se's farà un reintegrament, sí, és clar. Ara mateix no tinc, no sé si Marisa o Montse podeu, no sé exactament com es fan els reintegraments en aquest cas. No sé si vosaltres teniu informació en aquest sentit. Jo crec que no hi hauria problema, però bueno, estem parlant de 125 places, entre 125 i unes miques més a l'esportiu i 100 places a l'infantil. Per tant, bueno, creiem que entrarà tothom, eh? Clar, Clar, sí, sí. que per arribar Per a aquest arribar a aquest... punt, vull dir que per això que tampoc és que sigui, però... I a més és això que nosaltres també estem atentes de dir, bueno, si arribem en el moment que ja s'està arribant a un límit, no? Però sí, clar, no hi hauria problema perquè no podem cobrar una cosa que després no hi ha plaça per aprofitar, no? Molt bé, més preguntes. El dinar és de càtering. Núria, encara no està confirmat perquè encara no tenim confirmat com serà el servei de menjador. S'està treballant una proposta amb els abets, però encara no està confirmada. Llavors, ho sento, però no puc confirmar com serà. O serà als avets o serà amb càtering. Si de moment no podem, no tenim la confirmació. Si l'infant no va de sortida, hi haurà servei de casal. Sí, exacte. Els nens que no participin de les sortides, per qualsevol raó, es quedaran al casal i es farà una activitat complementària amb ells. Sí, exacte. Vale, espero uns minuts més per si hi ha més preguntes.
Bona tarda. Vaig fer la inscripció i vaig rebre un mail de confirmació, però que s'ha de retornar signar digitalment. Sí, és el que jo vaig explicar, Anna, fa un moment. Llavors, com si tu has fet la inscripció en línia, el que rebres és aquest correu de confirmació, que s'ha de retornar digitalment, signat digitalment, o tens l'opció d'anar a l'Ajuntament de manera presencial els dies d'inscripcions presencials també. Però és molt important aquest document, que té el valor d'autoritzacions, perquè són, es diguéssim, és on posa les autoritzacions on vostès autoritzeu als vostres fills o filles per participar de les activitats del casal. Llavors, és, aquest és un document que és molt important i essencial perquè aquests nens participin, que sigui el casal. I es pot signar digitalment o físicament, val? Però aquest document ha de ser-hi. Quantes places hi ha al casal? Si el dinar és càtering, és set i tria. Val, les places del casal, ho ha dit la Montse abans, estem calculant unes 150 en total. Montse, estic dient de memòria. Però això, que la Montse ja deia, no? Que nosaltres calculem que hi ha... Perdoneu, són 125 casal esportiu i 100 infantil per setmana. Perfecte, llavors estem parlant de 250. Gràcies, Marisa. I perdoneu, aquesta... Val, perfecte. I el dinar és de càtering, si el dinar és de càtering és set i tria, encara no està confirmat el proveïdor, perquè com ja dic, estan estudiant la possibilitat de que sigui els Avets, i si no és els Avets, estudiarem un altre proveïdor, però de moment no tenim la segona opció. Una altra pregunta. Suposo que els monitors estaran informats a les recollides en cas de que tinguin germans a altres grups. Exemple, alumnes d'I5 i germà de segon, perquè els haurem d'anar a recollir a dos llocs diferents, entenc, oi? Sí, perquè clar, nosaltres no podem traslladar-se els nens d'un punt a l'altre. Llavors, intentarem tenir aquesta informació lligada, Antonio, però sí, clar, s'han de recollir a dos punts diferents, perquè nosaltres no podem traslladar els nens d'una banda a l'altra, no?, per organitzar les recollides. Vale, espero a veure si hi ha més preguntes. No sé, potser no hi ha més preguntes. Bueno, potser podem llavors tancar aquí la reunió. Moltes gràcies a tothom, per la vostra assistència, i reitero que en qualsevol cas aquesta gravació i aquesta presentació estarà penjada perquè la pugueu consultar. I també, si teniu qualsevol dubte d'allò que hem parlat sobre les activitats o teniu necessitat de qualsevol assistència durant les inscripcions, nosaltres estem disponibles en aquest telèfon, en el telèfon i en el correu que he dit abans, que ho poso una altra vegada. I d'aquesta manera, bueno, la Montse i la Marisa sempre diuen que també estan disponibles, no? Que també per si tenia algun dubte, però sobretot per el tema d'allò d'activitats o per processos d'inscripció, nosaltres estem disponibles. No sé si volies dir alguna cosa, Marisa. Sí, volia afegir que rebreu la programació detallada via correu electrònic. Més que tot perquè ara hem fet una mica de un exemple de setmana, però que sapigueu on serem cada dia.
un cop s'inicia el casal. Sí, exacte. Això i qualsevol canvi també, per si hi ha canvis per qualsevol raó també, sí, perquè com deia, hi haurà una comunicació a través d'un grup de Telegram, val? Hi haurà una comunicació fluida entre les famílies i l'equip de monitors i els directors del casal. Perfecte, llavors, moltes gràcies i que tingueu bon vespre i estem aquí en contacte per qualsevol cosa que necessiteu. Gràcies, adeu.